Soc Quique Ruiz, soc periodista. Durant 20 anys he estat seguint l'actualitat d'Alcoi i ara tinc l'oportunitat d'encapçalar la candidatura del Partit Popular. Una candidatura formada per persones diverses, plurals, que procedixen de diferents àmbits de la societat alcoiana amb una vàlua i un prestigi més que reconeguts, que defensen un programa de govern, una proposta de gestió basada en mesures concretes, en propostes clares i directes. En el nostre programa no van a trobar verbs buits que omplin molt però que no diuen res, com per exemple impulsar, fomentar, implementar. No, hem consensuat amb les persones i amb els col·lectius què és el que volem fer i com volem fer-ho. Per aquest motiu, demane a les persones que creuen en Alcoi i que creuen en el canvi que opten per el Partit Popular el pròxim 26 de maig.